Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. L'augment de l'esperança de vida és un fenomen positiu, però que també comporta conseqüències indesitjades, com ara una major incidència de determinades malalties. És el cas, per exemple, de les malalties neurològiques, com ara la demència, el Parkinson, l'esclerosi múltiple, la distonia o l'accident vascular cerebral. Es tracta de patologies molt diverses, però que tenen elements importants en comú. Impliquen sovint una discapacitat greu, tenen un fort impacte psicosocial i requereixen un tractament integral i multidisciplinari. Per tot plegat, és especialment encomiable la tasca que desenvolupen entitats com ara l'Avant, que es dediquen a millorar la qualitat de vida tant de les persones directament afectades com del seu entorn. Avui hem volgut convidar dues representants de l'Avant, que és l'Associació Vallès Amics de la Neurologia. Ens acompanya la senyora Rosario Moreno, que és directora general de l'entitat. Benvinguda, gràcies. Oh, gràcies. I la senyora Sílvia Ramos, responsable tècnica d'Avant Terrassa i neuropsicòloga. Gràcies també per ser amb nosaltres. Per situar una mica la gent que ens està escoltant, què és l'Avant i quan va néixer, més o menys? Bé, com molt bé tu has dit, l'Avant és una entitat sense ànim de lucre, que la nostra missió és vetllar per la qualitat de vida de les persones amb malalties neurològiques i fer suport emocional a les seves famílies. Com va néixer és una mica d'història, a més ja podem fer història perquè just aquest any fa 20 anys que l'Avant va néixer el 93, just aquí a Terrassa, que bueno, va ser fruit de que 27 famílies es van agrupar a aquesta problemàtica, 27 famílies que tenien dins de la seva família alguna persona amb una malaltia neurològica, i agrupades a un projecte que liderava el doctor Miquel Aguilar, que és el cap de Neurologia de la Mútua de Terrassa, doncs es van organitzar i van començar aquest camí que ha durat 20 anys. Bàsicament, presteu el vostre servei, diguem, a l'àmbit del Vallès? Sí, al Vallès estem aquí a Terrassa, després es va estendre, o sigui, durant tots aquests 20 anys ens hem anat estenent i reduint. En aquests moments estem prestant serveis aquí a Terrassa, a Sabadell, també estem a Castellar, estem a Sant Cugat, estem a Rubí i estem a Llinars del Vallès, que tenim un petit punt d'informació i fem algun servei. I ja no esteu a Sant Quirze, no? Ja no estem a Sant Quirze. Conseqüència de la crisi, suposo. Bueno, conseqüència de la crisi, perquè bueno, no són moments de fer-se grans, malauradament, sinó dels esforços centrar-los en aquelles seus que tenim doncs, usuaris i tenim els recursos per donar els serveis. Llavors, amb Sant Quirze, en alguns casos sí que tenim alguns usuaris que venen aquí a Terrassa i en altres van a Sabadell, a un centre nou que també acabem d'obrir el mes de febrer. A quants usuaris esteu prestant servei actualment? Nosaltres estem en tot el Vallès a 1.200 usuaris aproximadament durant tot l'any. Estem parlant dels serveis terapèutics i els serveis d'assistència i també comptem aquí tots els serveis lúdics i serveis d'assistència o serveis de suport emocional. Després anirem entrant més en detall en aquests serveis. Molt bé. Senyora Ramos, per aquella gent que no estigui gaire avesada a aquest tipus de malalties, què és la neurologia? Neurologia, bueno, quan parlem de malalties neurològiques, estem parlant de totes aquelles en les quals la seva causa la trobem en el cervell, que és el que regeix una mica doncs, el funcionament de tot el nostre organisme. És una constel·lació, suposo, bastant variada de malalties, però oi que hi ha elements comuns que fan que les puguem englobar dins d'un mateix àmbit, diguem, no? Per les conseqüències també que tenen. El cervell, la veritat és que és molt complicat i llavors tot depèn de l'àrea que es veu afectada del cervell, parlem d'un tipus o d'un altre de malalties, no? Parlem d'algunes que afecten majoritàriament en el que és la mobilitat de la persona, d'altres que afecten a nivell cognitiu, no? Que és bueno, quan ja estem parlant d'alteracions de memòria, alteracions d'atenció, alteracions de llenguatge, però tot depèn això de l'àrea afectada. Sempre deriven d'un procés degeneratiu o a vegades tenen l'origen en un procés traumàtic? Hi ha les dues coses. Les dues coses. Sí que és cert que la gran majoria de malalties neurològiques, malauradament actualment, són en processos neurodegeneratius, però ens trobem en patologies, doncs, sobretot el tema de lesions cerebrals, degudes a traumatismes, no? Que aquestes no són degeneratives, sinó que en un moment donat hi ha un accident en el cervell que produeix una lesió, i el que sí és que aquesta lesió ja és recuperable sempre en part. Podríem dir que aquestes malalties van a més o a menys en els nostres dies, o estan estancades? Bueno, jo penso que és un tema de que actualment es coneixen més les malalties.
abans es posava tot en el mateix sac, no? El terme que sempre s'havia utilitzat abans, no? És que este es un demente, no? Però referint-se a la gent que estava boja, i aquest terme englobava moltes coses, englobava malalties mentals i englobava també malalties neurològiques, no? Tipus demències. Jo penso que afortunadament tot ha avançat i es coneixen molt més les malalties i se'n pot parlar més, hi ha més coneixement. No és que n'hi hagi més, no hi ha les mateixes, però més ben definides. Perquè a vegades hem sentit a dir aquestes malalties cada vegada afecten persones més joves. Això s'hauria de matisar, suposo. Potser és que abans també afectaven persones joves, però no n'érem conscients, no? Exacte. En la mateixa línia que vostè deia. Sí, en aquest sentit. Sí que és cert també que l'esperança de vida està creixent, cada cop vivim més anys, i sí que moltes d'aquestes malalties estan totalment lligades a l'edat. Llavors, amb més edat de la població, hi ha més percentatge de gent afectada per aquestes malalties. I respecte d'homes i dones, el gènere com influeix en la incidència? Tot depèn de la malaltia. Hi ha malalties que sí que són més freqüents en homes que en dones, però bueno, està la cosa més o menys bastant equilibrada. Sí que és cert que, per exemple, les dones vivim més anys, és una realitat, llavors sí que, per exemple, en demències ens trobem que hi ha un percentatge major de dones, però no perquè afecti més a les dones, sinó perquè les dones vivim més anys. Es diu tot sovint que aquestes malalties tenen en comú que suposen un impacte psicosocial greu. Què vol dir això exactament? Bueno, el que vol dir és que realment, no sé, suposo que la gent també que ens escolta, si té alguna persona dins de la seva família o alguna persona que coneix que té aquest tipus de malaltia, aquesta malaltia influeix igual que totes, però aquesta és molt més bèstia, influeix a la família. La família, perquè bueno, això ens passa, no? Ho explicàvem abans, que quan arriba una persona amb un diagnòstic, per exemple, d'Alzheimer, la família en aquests moments no sap com abordar això, no sap, perquè llavors hi han coses i hi han segons quin tipus de relació que ha de tenir amb aquesta persona que no coneix. Per tant, la impotència, la tristesa, la por, sobretot, la por que genera aquest tipus de malalties, doncs això ens referim quan parlem d'aquest impacte psicosocial, no tan sols al malalt, sinó a l'entorn, a la seva família i, a més, també a les seves relacions més immediates, perquè el que sí que veiem és que a poc aquestes persones es van quedant sense entorn social. No? L'altre dia m'ho deia una senyora allà a la banda Sabadell, em comentava, la meva mare va començar a tenir una demència i a poc les amigues ja no anaven. Però no per res, sinó algunes perquè els hi donava molta por la malaltia i llavors de vegades sentien reflectades, no? En aquest, podia passar-los a ella, i després la resta, i algunes d'elles, perquè no sabien ja de què parlar amb ella, no sabien com tractar-la. Era una conversa gairebé... Exactament, no? Per tant, no? Aquest és l'impacte psicosocial de la malaltia. I aquest impacte, sobretot, encara és més acusat quan parlem de gent jove, no? Gent jove amb traumatisme o malalties que, com l'esclerosi múltiple, per exemple, que comencen amb gent molt jove i que limiten, per exemple, a nivell de funcionalitat i a nivell de mobilitat, els joves acaben quedant-se tancats a casa i la seva convivència es basa a relacionar-se amb els pares. Llavors, en aquests casos encara és molt més problemàtic això. Sí, per tot això que esteu explicant, el lema bàsic de l'Avant és no estàs sol, no? Perquè hi ha molta gent que en coneix la situació, potser se sent aclaparada per les circumstàncies, no? Bueno, de fet, va sorgir a partir d'aquí. O sigui, de fet, és veritat que en el 93 podem dir, un cop ha passat aquests 20 anys, que la sanitat pública sí que cobria bastants assistències i teràpies que en aquell moment necessitaven aquest tipus de malalts, però sí que és cert que tota aquesta part més social, més de famílies, ho trobaven a faltar. Va ser a partir d'aquí que les famílies van dir ostres, volem estar al costat de gent que se sent com nosaltres, que té la mateixa problemàtica, etc etc. Això, malauradament, en aquests moments no podem dir. O sigui, no tan sols estem perquè la gent no estigui sola i per agrupar les famílies i per fer vida associativa i grups d'ajuda mútua i terapèutica, sinó també cada cop la sanitat pública ha anat... bueno, o de les retallades, doncs, oferint menys serveis o ha deixat més espais sense cobrir, i també estem nosaltres, però sí que és veritat que el lema principal és no estar sol, no tan sols a nivell terapèutic, sinó també a nivell de suport social. Suposo que aquesta xarxa que permet doncs, embolcallar una mica les persones
directe i indirectament pateixen aquestes malalties. Està molt relacionada, per exemple, amb la llei de la dependència, que és una llei molt ben intencionada, però que va néixer amb pocs recursos i que ara, amb la crisi i amb l'orientació política que ve del govern de Madrid, potser encara acusa més aquesta mancança. Hem tocat tos, d'alguna manera, amb aquestes noves retallades pel que fa a la llei de la dependència. Les conseqüències seran preocupants o no podem empitjorar gaire més ja? No ho sé. Clar, sí que ens trobem, per exemple, no? Nosaltres sí que oferim uns serveis que malauradament tenen un cost. Dic malauradament perquè seria ideal, no?, que la sanitat pública cobrís tot aquest tipus d'intervenció, però hi ha un cost, no? I clar, el que ens trobem és que molta gent deixa de rebre serveis que segurament els hi aniria molt bé per un tema econòmic, no? Uh-huh. I gent que abans, doncs, igual amb l'ajuda de la llei de la dependència, encara podien cobrir part del cost, ens trobem actualment que, a més amb les retallades que els hi estan fent, doncs clar, diuen, és que no arribem a final de mes, i sí que la salut és prioritària, però clar, menjar també és prioritari. Mm-hmm. Llavors, clar. En aquest sentit, Enric, la Fundació ADECO ha fet fa poc un estudi amb ocasió del Dia Internacional de la Família, i sí que deien que el 70% de les famílies que tenien persones amb discapacitat tenien molts greus problemes per arribar a final de mes. El 70%? El 70% de les famílies amb discapacitat. Mm-hmm. Per tant, clar, sí que és veritat, o sigui, no la llei de la dependència, sinó la situació econòmica, el que està ocasionant és que la gent que està malalta i que necessita teràpies de forma, doncs, crònica, no? O sigui, s'estan empobrint, perquè, clar, de totes més, amb aquest estudi també parlen que d'un 33,2% dels enquestats hi ha un 30 o un 40% de despeses de la família que ingressen que el destinen a les teràpies aquestes de manteniment. Però tant, imagina, o sigui, en aquesta situació de crisi l'empobriment és brutal, o sigui que... Llavors, i a més, el tema de la discapacitat és curiós, perquè de vegades nosaltres, quan parlem en els projectes i demanem subvencions, i últimament se'ns diu molt, és que clar, aquí la prioritat és la pobresa, però la malaltia genera també pobresa. No? I sobretot aquest tipus de malaltia que no està recollida dins del catàleg, per exemple, de la sanitat pública. No? Si tu, per exemple, tens un fill que ha tingut un traumatisme cranoencefàlic i penses que una teràpia o una intervenció d'un fisioterapeuta o d'un logopeda seria important per al seu manteniment i això no t'ho cobreix la sanitat pública, significa un empobriment per la teva família. En aquest àmbit de les malalties neurològiques hi ha moltes patologies rares, poc habituals? Sí? N'hi ha, sí. Hi ha malalties que... Per la seva, clar, tot es basa en funció de quina prevalència hi ha de cada malaltia en la població general, no? Uh-huh. I sí que és cert que hi ha un percentatge de malalties que, com que són tan rares, no es destinen recursos a investigar, a estudiar i avançar en aquest tipus de malalties. Uh-huh. Llavors, parlem de que, per exemple, la demència, que actualment és la malaltia amb una major prevalència a nivell de... Quan parlem de malalties neurològiques, hi ha investigació, però estem una mica... a les beceroles, no? Perquè realment en sabem poc, però si a sobre parlem de malalties que són molt rares, les farmacèutiques no investiguen, no es destinen recursos a nivell de salut pública per donar recursos a aquesta gent, per investigar, no? I llavors encara el problema es veu més agreujat. A part de que el cercle amb el que es pot relacionar aquesta gent, no? El que dèiem, no? El suport psicosocial, sentir-se recolzats per altres famílies que estan passant la mateixa situació, encara és pitjor amb aquesta gent perquè no es troben amb gent que visqui la mateixa situació. Teniu la sensació, doncs, que potser s'està investigant més en altres àmbits de la salut que no pas en el de la neurologia? Potser perquè són més rendibles o què és el que falla aquí? Jo penso que les farmacèutiques van en funció dels beneficis. Dels beneficis, no? Eh? Llavors, investiguen en aquelles malalties que saben que els hi donaran uns beneficis. Redits potser més perquè ràpids. Hi ha molta gent afectada per la malaltia. Tot i així, sou una mica optimistes respecte d'avenços que s'albirin una mica a l'horitzó, que diguis d'aquí pocs anys segurament això millorarà la condició de vida d'aquestes persones. Com ho veieu? Avenços se'n van fent, el que passa és que es va avançant a passos molt, molt petitons, no? També, per exemple, amb el Parkinson, amb tot el tema de les cèl·lules mare, no? Hi va haver molt boom quan va començar a néixer tot això.
molta esperança entre els malalts afectats per la malaltia de Parkinson, perquè bueno, doncs ara investigarem, no? Però amb el que es troben els malalts és amb això, que els avenços són mínims, no? I llavors cada malalt de Parkinson en el seu, en la seva pròpia persona veu que igual no arribarà a veure aquest avenç, no? Que sí que serà per un futur, jo crec que sí, en un futur a mig llarg plaç poder sí que veurem coses i solucions a algunes de les malalties neurològiques, però actualment la cosa està, està bastant negra, panorama. Aquestes malalties, potser pel seu caràcter degeneratiu o per la seva pròpia naturalesa, són especialment cruels. Suposo que per l'entorn d'aquestes persones, veure que d'alguna manera deixen de ser elles mateixes, això ha de ser un tràngol complicat d'assumir, no? Sí, potser la Sílvia, sí. No? Que és la clar, que té més contacte. Són malalties que, clar, és diferent, per exemple, quan parlem d'un malalt amb càncer, no? Mm-hmm. És a dir, un malalt amb càncer té la malaltia que té i pateix molt, però el malalt continua sent ell mateix, és a dir, la seva personalitat, la seva forma de ser, no? La persona que ella és, que ella era abans, continua sent ara amb la seva malaltia. El problema que ens trobem amb les malalties neurològiques és que, a part de la malaltia en si, hi ha moltes vegades que hi ha una alteració, un canvi en la forma de ser de la persona, no? I moltes vegades els familiars es troben que tenen davant aquell pare, aquella mare o aquell fill, però que no el reconeixen com a tal, perquè la malaltia els ha alterat també el caràcter. Llavors, clar, això és molt més dur, no? Perquè a part de viure la malaltia, tots els símptomes propis de la malaltia, has de viure amb que aquella persona que tu havies conegut està desapareixent a poc a poc, no? Llavors, és clar, és doblement dur. Suposo que per l'entorn també s'agraeix molt el fet que puguin alliberar-se, que puguin fer parèntesi també en la seva vivència de la malaltia, no? Perquè no sigui una qüestió tan obsessiva. Això us ho demanden bastant? Sí, sobretot bueno, la part de les famílies, per això nosaltres el que fem dins el suport emocional són els grups d'ajuda mútua, els grups d'ajuda terapèutic. Llavors també hi ha alguns serveis que també serveix de respir a les famílies, en concret és el Racó del Descans aquí a Terrassa i el Centre d'Assistència Diurna a Sabadell, que són les dues seus on tenim aquest tipus de serveis, que també, a veure, nosaltres incidim molt també que s'ha de cuidar el cuidador. El cuidador, per poder cuidar, ha d'estar bueno, en unes condicions mínimes òptimes. I de vegades veiem que quan venen els familiars o els cuidadors, que de vegades no coincideix amb el familiar, sinó que el cuidador, pel que sigui, o per la situació social d'aquella persona, és aquella amiga que ha estat tota la vida amb aquella persona, o és aquell amic, o és el cosí, o és un altre familiar que no és el fill ni la filla, no? Llavors, una de les coses que són molt importants per ells és, i els formem a més, també fem cursos de formació de que s'han de cuidar perquè arriben en una situació, de vegades les situacions en les que arriben els cuidadors són pitjors que les que arriben els malalts, perquè els malalts de vegades, bueno, el seu procés i el seu dol ho van fer d'una manera determinada més perquè la malaltia els porta cap allà, però el cuidador o la cuidadora el que pateix sobretot és una impotència i un dol que no sap molt bé com gestionar. I bueno, és també un dels serveis que nosaltres oferim, sobretot en el que són els grups d'ajuda mútua o terapèutica i tota la part també de formació de cuidadors. I això es fa també a Terrassa i a Sabadell. De fet, a Terrassa, a partir d'aquesta setmana, vosaltres presteu els vostres serveis en uns nous locals, uns nous espais, però tinc entès que no són la seu definitiva. Esperem que no. Com està això? Actualment on presteu els serveis? A veure, actualment fa 3 dies. Fa 3 dies, de dilluns. Estem al Centre Cívic Avalí Estranger, que l'Ajuntament ens ha cedit un espai per compartir, igual que altres entitats del barri, al barri de Poblenou, a la plaça de la Cultura número 5, i fa 3 dies. Això és provisional mentre no ho sabem, o sigui, clar, estem en moments de molta incertesa econòmica, mentre que puguem mirar si es poden fer les obres de rehabilitació del centre a Van Bonaire, el centre que tenim cedit per l'Ajuntament. Llavors, el que sí que a partir, o sigui, sí que és veritat que fa 3 dies que estem a la Valia Estranger, però també volia aprofitar més per fer sobretot un agraïment públic a la família Vidal Sanahuja, que ens ha cedit durant 20 anys 2 pisos de forma totalment altruista
i de forma solidària. I això, bueno, és important també saber que hi ha gent que, bueno, que fa totes aquestes coses i fa aquest suport econòmic a projectes com el nostre. Nosaltres, quan es van juntar aquestes famílies, el 93, el senyor Vidal Canyameres, que era un usuari, a més que té una gestoria aquí a Terrassa, va cedir aquests dos pisos perquè les famílies, doncs, bueno, fos un lloc on es poguessin trobar, poder veure i tal, i a partir d'aquests dos pisos i a partir d'aquesta sessió tan altruista, és l'avant que tenim en aquests moments, que va ser l'embrió. Hem passat 20 anys, sí que és veritat, en el 90, em sembla que va ser, en l'any 1990, no, 90... no ho sé, ara ho tinc per aquí, o sigui que... Bueno, és igual, per tenir una idea. El 2009, el 2009 es fa un sopar solidari aquí a Terrassa, que es fa tots els anys al mes d'octubre, on es fa públic aquests dos projectes que teníem, una a Terrassa i un altre a Sabadell. A Terrassa era el projecte de construir o rehabilitar allà al local del Bonaire, i a més en el 2011 hi ha una sessió de l'Ajuntament, ens donen les claus del local del Bonaire. I després, el 2012, això es fa palès ja amb una sessió de l'Incasòl, amb un conveni de l'Incasòl cap a l'Ajuntament, i l'Ajuntament ens cedeix el local per desenvolupar l'activitat que nosaltres desenvolupem, per fer ús amb aquesta missió i que t'havia explicat, amb aquests objectius. El que passa és que en aquest moment, en el 2012, nosaltres presentem una subvenció perquè les obres de rehabilitació estan valorades en 400.000 euros. Presentem una sol·licitud al Ministeri de Polítiques de Sanitat i Polítiques Socials a càrrec de l'IRPF i ens diuen que en aquests moments els criteris han canviat. És lògic, o sigui, no estem en moments d'edificar ni de construir, sinó del que tenim, mantenir-lo i poder mantenir-lo durant molts anys. Per tant, sí que és veritat que durant un temps s'ha recollit i hem fet campanya, que en aquests moments tenim 26.000 euros dedicats a tirar cap endavant aquest projecte, però 26.000 euros és mínim. A veure, per tant, esperem que això sigui provisional per poc temps. De moment és un projecte que està aturat, pendent de temps millors, i de que la crisi, doncs, no sigui tan bèstia i puguem tirar cap endavant. Vosaltres heu de fer front a una realitat molt, molt complexa i, a més, amb pocs recursos, com acostuma a passar amb les entitats d'aquest sector. Per tant, m'imagino que una gran aportació la poden fer els voluntaris amb el seu treball i la seva dedicació, no? En teniu força de voluntaris? Sí, de fet, un dels objectius de l'Avant és això, treballar amb el voluntariat, i de fet molts dels projectes que nosaltres estem fent no els podríem realitzar si no tinguéssim darrere el suport dels voluntaris. Per exemple, es fan diversos programes, per exemple, té un programa que se'n diu Anem, que són sortides de cap de setmana dirigides a joves amb dany cerebral. Llavors, és un programa que funciona exclusivament amb voluntaris, és a dir, marxen en caps de setmana, dissabte o en diumenge, a fer sortides de tipus esportiu, de tipus lúdic, de tipus d'oci, no? Pues se'n van a la discoteca o se'n van a fer esquí adaptat o bicicleta adaptada, no? Tot en un entorn que estigui adaptat. Però qui fa els acompanyaments de tots els usuaris són els voluntaris. Sí que hi ha un professional que coordina el programa, però si no fos pels voluntaris no el podríem fer. Normalment els voluntaris són persones properes a algú que hagi tingut la dissort de patir una d'aquestes malalties, o no necessàriament, hi ha una mica de tot? Hi ha una mica de tot, però sí que és cert que molts dels voluntaris s'apropen o bé perquè són familiars d'algun usuari, o bé perquè han tingut algú a la família que ha patit algun tipus de malaltia. O a vegades això, doncs voluntaris que han sentit a parlar de nosaltres i tenen temps lliure i volen dedicar-ho a algun tipus d'acció social i es posen en contacte amb nosaltres. I de fet, normalment, la persona que coneix de prop l'experiència del voluntariat en surt molt contenta, no? Sempre diu que hi ha sortit guanyant en experiències, en riquesa de... Sí, la veritat és que nosaltres l'experiència que tenim amb els nostres voluntaris, 200 persones en aquests moments. 200 persones. Tenim, i a més, i tenim com els grans voluntaris, a veure, els voluntaris, els que dediquen molt de temps
aquest projecte, que és la junta directiva, per exemple, de l'associació, que està formada per persones voluntàries que aporten els seus coneixements i el seu temps a dirigir l'associació, i després altre tipus de voluntariat, també que va en funció de les possibilitats, del seu temps, del que volen fer, perquè, per exemple, no sé, a vegades tenim un exemple, no? Una persona que és experta en informàtica, però no vol fer voluntariat d'informàtica, llavors el que vol fer és atenció directa. Clar. Llavors tenim molta classe, no? O sigui, diverses formes de fer voluntariat i de voluntaris, i sí que és veritat que quan s'apropen més al projecte, ells, bueno, el que diuen és que se senten molt realitzats i que se senten molt contents. I sobretot, bueno, és aquesta part altruista que tenim tots dins. Sí, no? Doncs molt bé, Rosario Moreno i Sílvia Ramos, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació, per compartir amb nosaltres les seves vivències a l'Avant, Associació Vallès Amics de la Neurologia, que desplega una tasca encomiable en favor de les persones que pateixen aquestes malalties i del seu entorn. Els desitgem molta sort en els seus projectes i tant de bo aquesta nova seu, que ha de tenir caràcter permanent, doncs es desencalli i que les administracions siguin prou sensibles a tot plegat. Molt bé. Gràcies, fins una altra ocasió. I a vostès també els agraïm molt la seva atenció i tornarem la setmana vinent al mateix dia a la mateixa hora.